Benvingudes, benvinguts a un altre vídeo on fem el repàs per donar, diguem, tractament al contingut de la matèria d'educació visual i plàstica per tercer de l'ESO. Recorda que hauries de tenir preparades les eines o els estris que consideris necessaris per poder fer el seguiment del que farem aquí en aquest vídeo. I aquests estris, doncs, segons poden ser els teus apunts, i aniràs veient quines coses desenvolupem. Estem, com deia, repassant el contingut de la matèria d'educació visual i plàstica per tercer de l'ESO dins del temari dedicat al dibuix tècnic. I en el vídeo anterior vam veure, com veus aquí, què eren i com es feien les projeccions bidimensionals en dues dimensions, que se'n diuen projeccions ortogonals dièdriques. Aquestes projeccions ortogonals dièdriques, recordo que teníem dos plànols, el plànol vertical o frontal i el plànol horitzontal o de planta. Aquest plànol de planta és el que ens mostrava l'objecte des del punt de vista superior, és a dir, veiem quina és la representació de l'objecte plasmada en el plànol diguem, horitzontal, a la planta. O fixa't, aquest va ser el resultat que vam obtenir d'una figura que recordo que vam construir dins d'aquest espai. Aquesta capsa que he fet, doncs, és la capsa que he utilitzat per fer-te veure que dins d'aquest espai, doncs, tenim una figura, i aquesta figura té una sèrie de cares. Bé, si ordenem aquesta figura, anem a dir d'aquesta manera, podem dir que aquesta és la figura vista en tres dimensions, doncs la cara superior o el plànol de planta és aquest d'aquí, i ens va donar aquest resultat. L'expressió en dibuix d'aquesta forma a l'espai seria, des del punt de vista del plànol horitzontal, seria aquest dibuix. En canvi, des del punt de vista del plànol frontal, seria aquest altre dibuix. Per què? Doncs perquè si miràvem la figura de front, aquí, encara veiem que podíem entendre que aquesta figura està composada per dos mòduls. El mòdul inferior és més alt que el mòdul superior, i a aquesta altura vam determinar, que ens ho han de dir els exercicis, quina altura té cadascuna de les parts i quina altura té el total de la peça. Doncs la part inferior vam decidir que era la meitat, i per tant, si l'ample eren 8 centímetres, doncs l'altura serien 4, i que la peça superior vam decidir que era la meitat de l'espai restant, és a dir, la meitat de l'espai que quedava lliure, després d'haver grafiat el mòdul inferior. És a dir, que la meitat serien 2 centímetres, i per això vam fer aquesta representació d'aquest rectangle que posàvem a sobre de l'inferior. Bé, doncs ja tenim expressades en el document, tenim expressats els dos plànols, el frontal i l'horitzontal o planta. Ja els tenim els dos, sí? Molt bé. Però la figura, el que volem és arribar a construir-la en tres dimensions. Bé, doncs per arribar en aquesta figura completa, hem d'afegir un altre plànol, que és el plànol lateral. I per això et volia presentar el desenvolupament de l'assignatura. Per tant, què veurem en aquest vídeo? Bé, doncs el que veurem és, ja coneixem les projeccions ortogonals dièdriques, i ara passarem a les trièdriques. I les trièdriques quina forma tenen en el dibuix? Doncs tindran aquesta altra forma. Tenen una forma en la que afegim un plànol, que és el plànol lateral. Per afegir-lo, només hem de fer, doncs, això, un altre plànol, al costat dret o al costat esquerre, depèn del que tu vulguis grafiar, però el que sí que veurem serà això, els dos plànols que teníem, i ara afegirem
el plànol, diguem, lateral. Aquest plànol, que és un plànol que se'n diu auxiliar, està format, serà el punt de vista lateral o de perfil de la peça. Bé, aquest plànol, com el dibuixarem? Doncs necessitarem transportar o girar les formes que veiem al plànol vertical, que és el que tens aquí de color verd, doncs les formes que tinguem en el plànol vertical les transportarem al plànol lateral. I les formes que veiem en el plànol horitzontal o de planta, que és el taronja, les transportarem també d'aquesta manera que et poso, que és una mica degradat, perquè en veritat el que farà serà, la peça farà un gir. I aquest gir és el que ens permetrà veure o grafiar d'una manera ben feta el plànol lateral. Això és el que ens permetrà, ja, finalment, en el proper vídeo, poder tractar les figures des del punt de vista de les perspectives en tres dimensions. Aquestes perspectives en tres dimensions, efectivament, han de tenir un plànol lateral, i aquest plànol lateral pot ser que sigui, que estigui expressat d'aquesta manera, amb la mateixa veient les cares amb la mateixa dimensió, és a dir, isomètrica, perspectiva isomètrica, o podem també expressar-ho fent alguna reducció en algun dels eixos. Això serà la perspectiva cavallera, que és la que, bàsicament la que veurem. Tindrem l'eix vertical, que l'anomenarem eix Z, i tindrem l'eix de reducció o, quan toqui fer la reducció, doncs aleshores en aquest l'anomenarem eix Y. Bé, ja estem preparats per poder fer avui la perspectiva lateral per poder muntar per poder expressar en dos dimensions els tres plànols, que són l'horitzontal, el vertical i el lateral. Doncs ja tenim tota la introducció feta. Anem a veure quina és la peça que tenim avui, i bé, és la que teníem abans. Aquí te l'estic mostrant en una mena de, bueno, a la fotografia, no? Perquè em va bé que vegis. Bé, de fet, podíem tenir la fotografia també a la vista i anar construint aquests tres eixos. Perdó, aquests tres plànols. Anem a fer-ho. Aquí, doncs, aquest dibuix el podríem aprofitar. No, agafem un altre. Farem un altre dibuix des del principi amb aquesta peça que teníem, que tenim aquí a la fotografia. Per tant, aquest objecte, de moment, el retiro. Aquí tenim els dos plànols que formaven aquell diedre, però és que del diedre hem de passar a un triedre. I com ho farem? Mira, jo he pensat que et pot ajudar a veure-ho aquí. Això és un plànol de grau 0, un plànol tot horitzontal per tu, i si traiem un dels quadrants d'aquest plànol, precisament ens coincideix amb la forma que et recordo que estàvem dient abans que veuríem, que era aquella que teníem els tres plànols. El plànol d'aquí en podrem anomenar això, el plànol horitzontal, plànol vertical i plànol lateral. Què els passarà amb aquests plànols? Com et deia abans, els passarà que quan els pleguem ens construiran l'espai i la peça quedarà muntada en perspectiva. D'aquesta manera seria una perspectiva isomètrica, perquè els eixos estan a la mateixa distància en graus entre ells, i d'aquesta manera seria una perspectiva cavallera. Sí, d'acord? Perquè aquí tindrem a l'eix Y, tindrem una reducció. Ja la farem. Ara el que m'interessa és acabar el tema de les representacions bidimensionals, i això ho farem afegint al temari aquesta última part, que són les representacions de projeccions ortogonals trièdriques. Hem de representar aquesta figura. Si la vols fer així, la pots fer així també. El plànol lateral quedarà en aquesta banda, però jo la faré així per defecte, a mi m'agrada més. Sembla que Europa, el continent europeu, acostumen a fer-ho així,
el continent sud-americà acostumen a fer així. A mi m'és igual, jo el que vull és representar en aquí, en el dibuix, els tres plànols de la visió de l'objecte. Aquí tinc l'objecte a la foto. Doncs va, som-hi. Anem a fer la representació. Això ho podem apartar i, com et deia... Oh, no, mira, podem aprofitar que està muntat per repassar-lo i ja tindrem feta la grafia d'una manera molt més ràpida. Anem a fer-ho amb aquest color i una mica fort perquè es vegi bé. No, farem... Bé, farem amb el mateix que vam fer l'altre dia i així l'interior quedarà molt més marcat. Doncs, si vols tu, mentre jo el faig, pots fer-lo amb el regle i així pots seguir la sessió d'avui d'una manera més activa i més profitosa. Si aprofites, si vols aprofitar el vídeo per repassar, clar. Va, doncs ja tinc aquests tres plànols, més o menys. Els tinc plasmats, ara només he de fer els talls per acabar de marcar-los i ja ho tindríem. Aquí tenim un i aquí tenim l'altre. Ah, d'acord. Aquest espai que tenim aquí el marcaré amb uns punts suspensius perquè vull que recordis que serà de molta utilitat per fer les representacions tridimensionals en perspectiva. Aquest plànol serà el que ens ajudarà a fer el gir. I avui també ens ajudarà, perquè per poder construir el plànol lateral, per aquí passaran línies. Anem a veure-les. Va, doncs tenim que la figura és aquesta d'aquí dalt i el que volem ara és veure una altra vegada el plànol... Volem veure el plànol horitzontal. Vam dir l'altre dia que faríem 8, 8, 8, és a dir, 8 centímetres d'altura, 8 centímetres de llarg. Doncs amb el regle podem mesurar-ho ràpidament. Farem 8, aquí també fem 8, aquí fem 8 i aquí fem 8. Molt bé. Doncs ja tenim representada la peça des del punt de vista del plànol horitzontal o planta. Ara anem a fer la seva representació, la representació de la seva cara frontal. Tenim aquí el plànol frontal i vam quedar que serien 4 centímetres pel primer mòdul. Aleshores jo pujo l'ample. Estic pujant l'ample de la peça, exactament el mateix ample, perquè efectivament la peça ocupa aquest espai. I si fos un altre ample, doncs hauria de reduir-ho. Això ho veurem potser en una de les pràctiques. Aquí pugem 4 centímetres més, ocupa tot l'ample de l'espai on tenim la peça. Ara acabem de fer el primer mòdul. Val, tenim la base inferior o la part de la peça que ocupa la part inferior i la part superior vam dir, podem veure, potser la foto és una mica petita, però jo crec que pots més o menys veure-ho que sí, que hi ha una part que és la meitat de l'espai restant i aquesta meitat vam dir que serien 2 centímetres. Doncs agafem el regle, mesurem 2 centímetres, el mateix ample de la peça i grafiem. Tenim la part, estem acabant el plànol vertical o frontal. Va, ja el tenim acabat. Doncs ara anem a fer el plànol lateral, que per cert, perquè no se'ns oblidi, li posarem nom i el deixarem escrit aquí. Plànol lateral o plànol de perfil, també se li diu. Lateral o perfil. Aquest és el plànol horitzontal i aquest és el plànol frontal o vertical. Molt bé. Doncs com fem el plànol lateral? Anem a veure la peça una altra vegada sencera. No. Doncs com fem el plànol lateral? El lateral és exactament igual que el plànol frontal. T'estàs adonant? Sí, si te n'adones és fàcil, perquè
tinc la peça que és molt homogènia. És un quadrilàter i aquest volum es desenvolupa igualment per tota la seva, per totes les seves cares, per totes les seves, diguem, àrees, superfícies laterals. Aleshores, doncs, el plànol lateral serà exactament igual. Què he de fer, doncs? Doncs portar aquest mòdul que tinc al frontal, el porto al lateral. Com ho faig? Bé, doncs així, seguint la línia recta a la que tendeix aquesta figura. Bé, primer el que puc fer també és pujar les línies posterior, que és aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí li puc posar colors. Puc fer que, per exemple, aquesta d'aquí darrere sigui el color verd, per fer-ho encara una mica més gràfic. Bé, doncs aquesta línia verda la tindré aquí darrere. Estàs d'acord? Sí, perquè lateralment... Ai, ara ho he embrutat. Vaja. Perquè lateralment aquesta és la part de darrere de la peça. Te n'adones? Aquí en el dibuix... Ai, ara no t'ho puc marcar, però bueno, seria la part posterior de la peça. I la part posterior de la peça, del mòdul superior, quina és? Doncs és aquesta mateixa, 2 centímetres cap amunt. És a dir, que aquí tindrem marcades les parts posteriors, que des del punt de vista frontal no es veuen, però des del punt de vista vertical o de planta sí que es veuen, i són aquestes dues. L'altura me la marca el plànol frontal. D'acord? Fàcil. Quina és la llargària? La llargària d'aquesta peça. Des del punt de vista frontal no la veiem, però des del punt de vista... Des del punt de vista vertical sí veiem la llargària d'aquesta peça. Te n'adones? Sí, és aquesta és aquest tros que se'n va cap allà, cap al final de la fotografia. Aquesta és la llargària, que nosaltres la tenim representada aquí. I és aquest tros d'aquí. Bé, aquest el puc fer de color vermell. Repassarem aquesta llargària, o llargada, perdó, de color, amb el color vermell. 1 i 2. Vermell, 8 centímetres. Potser en el vídeo no es veu gaire, potser si el repasso, ara el veuràs millor. Estic reforçant els costats, no el límit de la peça, però sí els costats, perquè vegis que aquesta és la llargària de la peça. Bé, doncs ara recuperem la imatge on la veiem en 3 dimensions per poder fer la vista o la cara lateral. I marcaré la llargària també amb el color vermell. La llargària, lateralment parlant, és aquesta d'aquí. Fins on m'arriba la llargària? Va, des d'aquí fins aquí. Val. I aquí, lateralment, com sé fins on arriba? En aquest cas, l'espai coincideix amb la peça. La peça coincideix amb l'espai. Però si la peça no coincidís, com ho faríem? Aquí és on entra en acció l'ús de les eines que t'he comentat sempre. Aquí tenim, per exemple, podem començar pel cartabó. El cartabó ens serveix perquè jo sé que el cartabó, aquests dos angles de 45 graus, són dos angles de 45 graus perquè la distància que tinc en aquests dos cantons, que fan un angle recte, aquesta distància és la mateixa que aquesta. I és per això que els dos angles estan fent 45 graus. Vull dir-te que si jo agafo aquest angle, aquests dos angles de 45 graus, i els poso, si jo aconsegueixo que la peça, que el cartabó em respecti aquest angle recte i vaig al límit, diguem, i marco el límit frontal, és a dir, anterior de la peça aquí baix, jo sé que aquest ha d'anar aquí dalt. Jo sé que aquest límit, aquest punt, torno a fer-ho perquè no es veu gaire, jo sé que aquest punt d'aquí ha d'arribar, he de mantenir l'angle de 90 graus, eh? Això sí, això segur. Sí, perquè si no les distàncies no seran les mateixes. Ara potser es veu millor. Jo sé que aquest punt d'aquí arribarà fins aquí. Per què? Doncs perquè aquesta distància és la mateixa que aquesta distància d'aquí.
ha de ser la mateixa. La peça no s'ha encongit. Per tant, per respectar això, puc fer servir l'escaire, perdó, el cartabó, o puc fer servir el compàs. El compàs, aviam, el compàs el tenim aquí. Si faig servir el compàs és l'eina que em respecta les distàncies. Jo marco la distància aquesta, des d'aquest punt, des del punt d'origen o posterior, fins al punt anterior. Jo sé que aquesta distància la puc transportar en aquest punt d'aquí. Sí? I podré fer exactament el mateix. Doncs marcant. Respecto les distàncies i ara marco. Bé, i m'arriba justament on hem fet la ratlla. No sé si es veu bé. Veus? M'arriba justament on hem fet la ratlla. Què vol dir això? Doncs que puc fer servir, per fer els girs, puc fer servir o bé el compàs, o si no tens compàs, com t'he dit moltes vegades, en aquest cas farem servir l'escaire. Perdó, el cartabó. El cartabó en aquest cas ens marca la mateixa distància d'aquest punt fins a aquest punt, sempre i quan respectem l'angle recte que ell fa, que el cartabó fa en aquest cantó de la seva figura. D'acord? Sí? Bé, doncs ja tinc marcades, ja tinc marcats els extrems anterior i posterior, perquè aquest és el mateix, sí? Aquest és 0, aquest és 0. Doncs ara puc fer la grafia que correspon al punt de vista lateral d'aquesta peça. Doncs ara vinc, marco 8 centímetres, marquem una miqueta més fort perquè es vegi millor. Molt bé. I ara torno a pujar cap amunt. Quina quantitat de centímetres pujo cap amunt? Doncs la que ens marca el plànol frontal. És a dir, el que hem fet abans per la part posterior, ara farem per la part anterior. Anterior, la part frontal. Aquí puc fer servir el color blau. Marco la cara anterior per saber on estem. En el punt de vista del plànol de planta, o plànol horitzontal, la torno a marcar una miqueta més fort perquè es vegi millor, i ara la pujaré aquí dalt. Quina altura? Ja ho he dit abans. La mateixa que tenim al plànol frontal. Doncs tenim 4 centímetres per una banda pel primer mòdul, i ara marquem la cara del primer mòdul. Aquí ens passarà que ara pujo 2 centímetres més pel mòdul superior. Aquí ens passa que la cara del mòdul inferior no s'arriba a apreciar, perquè la tapa la cara del mòdul superior. Com estàs veient en el dibuix, el plànol lateral m'està marcant la figura dins l'espai des del punt de vista de les dimensions d'altura, altura i lateralitat. És a dir, l'eix X i l'eix Z. En aquest cas, en el plànol horitzontal o de planta, aquí no em marca l'altura, aquí em marca la profunditat i l'amplada, sí? I en el plànol frontal, aquí no em marca la profunditat, em marca l'altura i l'amplada. Si veus, al final, es tracta d'això. Es tracta d'entendre que la representació bidimensional, perquè estem fent representacions bidimensionals, dels objectes a l'espai, amb aquest tipus de projecció, que són les projeccions ortogonals trièdriques, el que ens permeten és veure l'objecte des de tres punts de vista. Aquí els tens, són aquests plànols. I perquè no se t'oblidi, aquí posaré projeccions ortogonals trièdriques. Trièdriques. I això què és? Això és una representació en dues dimensions. Recorda-ho, estem fent representació en dues dimensions. Home, però, Víctor, has fet tres plànols, serien tres dimensions. No, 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 no. Cadascun d'aquests plànols està fet en dues dimensions. No sé si estàs d'acord, però el que hem aconseguit ara, doncs és això. És acabar el tema de les projeccions ortogonals. Les projeccions ortogonals dièdriques. I seguidament el que farem serà
passar a les projeccions ortogonals trièdriques. Aquestes projeccions ortogonals trièdriques, quina cosa, o anem a dir, quina, que, per què es fan, per què es volen fer? Bé, doncs, farem les projeccions ortogonals trièdriques, sobretot, per poder-les fer servir en la formació de les representacions tridimensionals, que veurem la perspectiva isomètrica i la perspectiva cavallera. Com veus, una altra vegada en aquesta diapositiva, per fer les perspectives necessitem aquest tercer plànol que hem fet avui, que és el plànol lateral. Recorda que aquest d'aquí, serà un dels que formarà part dels eixos, de la combinació d'eixos que pots veure a la perspectiva isomètrica o a la perspectiva cavallera. Sí? D'acord? Bé, doncs ara el que caldria seria acomiadar-nos i poder-te desitjar que tinguis un bon dia i que bé, que el que hem fet aquí t'hagi servit d'alguna cosa. Espero que estiguis bé i bé, ens veiem.